això és la sala on feis les cimades en si, no? Sí, aquí és aquí on pastam, tenim les màquines pastadores. Molt bé. I aquí veig que ja m'has deixat preparat els ingredients una mica, no? Tenim sou, tenim la mantega i el sou, i la sucre, i la farina. Quin tipus de mantega soleu emprar? Tenim sou i mantega cuita, diguem que és de pagès, saps? De vaca. Molt bé. I amb aquests 3 ingredients i poc més? Sí, la farina i després tenim una massa mare. Vale, i anem a posar-ho... Per on començo? Ho faré jo. I de Què he de posar primer? Pots posar la sucre. Molt bé, vinga. Una bona quantitat de sucre, veig, eh? Sí, farem una bona pastarada. Molt bé. Molt bé. Sucre ja dins, com aquell de sucre hi he posat ara? Aquí hi hem posat 6 quilos de sucre. 6 quilos de sucre. En 6 quilos de sucre, quanta massa pot Nosaltres sortir? farem aquí uns 40 quilos de massa. 40 quilos de massa, Sí, molt sí. bé. Ara és el moment del He seu? posat sou i la mantega. Molt bé. Anem a posar-los. Aquí quants quilos hi tenim? Aquí tenim 3 quilos en total. 3 quilets, molt bé. Molt bé, ja hi tenim el seu. I ara vindrà el moment de sou. Ara ho remenarem una Ho remenem miqueta, primer, sí, que directament. se vagi mesclant un poquet. Molt bé. I ara ja està una mica remenat i podràs posar sou. Quanta estona sol remenar aquest primer moment? Això només que se vagi mesclant el sucre i el sou un poc perquè ara ja hem de posar sou tot d'una. Vale, doncs vaig a cercar sou, Sí. posant la màquina, no? Sí, durant la màquina i pots posar sou. Ui, quants ous hi ha aquí? Sí, n'hi ha uns quants. Uns quants, eh? Sí, Què hi poseu? Tot sou sencer o només és... sou sencer. Sou sencer, Sí. molt bé. Molt bé, tot sou tirat. I doncs. I ara, no sé si hem de remenar més. Ara una mica Encara una més miqueta i més. hem de posar la farina. Molt bé. Ho tenim prou remenat, ja? Sí, això ho tenim ben mesclat i ara podràs posar la farina. Vinga, idò. Sortirà avui, faré bon exercici avui, ja? Aquí hi ha tota la farina. Tota la farina que toca està pesat. Feixuga, no, eh? Sí, hem d'estar forts aquí. Molt bé. Quants quilos n'he posat? 16 quilos 16 de quilos, farina. Déu-n'hi-do, molt bé. 16 quilos de farina. I ara sol supos que tornem a remenar encara una estona Sí, més, eh? això un poc més i després hi afegirem la massa mare. Molt bé. 16 quilos de farina pendents. Sí, sí. Ho tornem a posar en marxa. I ara aquesta mescla, això sí que ha d'estar una estona més o no? Això no molt més, no, ja podràs No. dur la massa mare i ja li podrem posar. Molt bé, vinga, anem per la massa mare, que aquesta tina és molt grossa. Sí. No hi anarà Ho tot, fem- o sí? Tot hi anarà. Això va tot? Tot va tot. Déu-n'hi-do. Sí. Clar, m'has dit que farien 40 quilos 40 quilos de pasta. Clar, Déu-n'hi-do. I ara podràs posar la massa mare, Molt bé. tornarem la màquina. I si aquesta massa mare, se supos que deu ser el secret, no, quasi, La massa mare du ou, aigua i farina. I prou. és llevat. I és llevat. I llevat. I l'hem d'anar posant tot a dins. Tot aquí dins. Vinga, aquí tinc una espàtula, feu Sí. tu perquè te vegi com ho fas, que jo soc Mira. un poc brut. No, Va, brut no, brutot. això és molt tou. Ah, Veus? molt bé. Aquí Mira. posem el primer tros. Ho deix per tu. Va, abans ho sabré fer, va. L'espàtula anem Sí, rascant, no, anem, la sí. paret. Tot, li hem de posar tot. Molt bé. No tinc tanta manya com pensava, no, eh? Oh, ho aclariràs la mar de bé, sí. Molt bé. I ara ja sí que... I ara sí, tornarem a posar en marxa. I ara suposo que I ara aquesta pastada serà més llarga. Sí. Ara això pastarà un quartet d'hora, Un quartet d'hora. una cosa així. Molt bé.